Incendi aquest migdia una empresa de materials de construcció de Rodonyà situada a tocar de la C-51. Un dels treballadors ha detectat les flames originades en uns matolls a l'exterior del recinte. Ha trucat als bombers quan el foc ha començat a cremar unes canonades de polietilè de la companyia. Fins a 14 dotacions s'han desplaçat a la zona, però no han pogut evitar que es perdés un 80% de la producció de tubs que hi havia emmagatzemats. Trabajamos 24 horas al día, nos hemos dado cuenta que había un poco de fuego que venía de esta parte allí. Un carretillero fue corriendo a buscar el extintor y cuando volvió ya había empezado a pillar hasta los tubos. Tot i tenir el vent a favor, l'extinció ha estat laboriosa a causa de l'alta inflamabilitat del polietilè. Els treballadors de l'empresa han ajudat els bombers a retirar el plàstic cremat per evitar revifades. Dos d'ells han hagut de ser atesos pel SEM per inhalació lleu de monòxid. La gran columna de fum causada per l'incendi ha donat peu a que recomanés el veïnat de Rodonyà i Masllorenç a tancar portes i finestres. Amb aquest tipus de foc, la combustió és una combustió que desprèn molta energia. Per tant, bàsicament l'extinció s'ha fet intentant baixar la intensitat de les flames, però també per un altre costat amb personal de l'empresa retirant la resta de tuberies que hi havia, que estaven en proximitat i que es podien cremar també. Des dels bombers demanen precaució a la ciutadania de cara a les setmanes vinents, ja que la falta de pluges i les baixes humitats continuaran sent la tònica dominant.